Vinga, nois, que hem de preparar l'examen pel juny. Quin pal! Un altre cop eleccions? Oh, però que no veieu que si no estiguéssim sempre en campanya electoral hauríem de fer reunions eternes per parlar de temes que són un rotllo? Oh, si voleu, en fem una, eh? Aviso un profe d'universitat i li dic que ens vingui a parlar del futur d'Europa. No. Així m'agrada. Bé, repassem amb qui pactaríem en cas de no quedar com a primera força. Apunteu. Amb tothom. Següent tema. Sí? Hola, puc passar? I tant! Endavant, xata! Bé, avui donarem la benvinguda a una nova companya, la Meritxell. Au, va, saludeu-la tots, la Meritxell. Hola, Meritxell! La Meritxell ha hagut de canviar de ciutat i no té ni idea d'on és. Per tant, hem d'ajudar-la a integrar-se. Au, va, agafa la cadira de la Chacón, que està lliure. Li fa una il·lusió que ocupis el seu lloc? Hi ha un gat mort! Bé, agafen un altre. Serà per cadires buides, al PSC. I què, Meritxell? Per què no ens expliques alguna cosa de tu? Hola, em dic Meritxell Batet i vinc del PSOE. Hola, ¿y qué tal es el Pedro Sánchez? És molt guapo. Se'n sortirà el 26J? És molt guapo. I què les negociacions amb Podemos? No et van provar gaire, oi? És que Pablo Iglesias és un radical. I menja pollets vius per esmorzar. I vol fer un referèndum a Catalunya. Va de retro! Tranquil·la, ara ja ha passat tot. Bé, ens alegra molt tenir-te aquí. Vaig a passar llista... No. D'això ja me n'ocupo jo. Porta. A veure... Tu sí que vindràs al Congrés. Tu, també. Tu, mira, no. Tu tampoc. Tu, potser sí. I tu... li preguntaré al Pedro. Aquesta forma de fer em recorda algú. Què dius? Res. Ja veuràs quan li digui al José que ha colat.